I de sobte es fa el silenci. Et veig a terra i em sento desprotegit. M'agrada veure't imponent, gegantí, insuperable, volador. M'he resistit a dir-te adeu i no em vull creure que t'he d'acomiadar entre llàgrimes i en una llitera. Un heroi no pot acabar així. El teu plor era el meu. No sabíem que series tu, però t'esperàvem. T'havíem desitjat molt, tant que vas caure del cel com un somni madur. Els oracles de la gespa parlaven de tu, t'assenyalaven. Un guardià entre tres pals. Tenies una missió, protegir un escut. L'u ja era teu, només podia ser teu. Vas fer callar els canons de l'Arsenal, sense tu no hi hauria Veleti. Vas ser dels eterns de Roma, i quan vinguin els anys i recitem el poema del millor Barça de la història, la primera paraula seràs tu. 114 anys i un porter amb majúscules, tu. Seràs, per sempre més, un dels nostres. Quan he tingut fred, m'has escalfat. Quan m'han espantat, m'has acaronat. Quan m'has fet plorar, estat d'alegria. No marxaràs mai, però torna aviat, Víctor. I juguis on juguis, per tu i pel Barça, que tinguem sort.